Anem a l'aprovació del pla econòmic financer en el cicle 2017. Tenim gràcies a les resolucions del Govern d'Espanya i del Ministeri d'Economia que ens obliga a un estricte i fèrrea control de gestió i equilibri pressupostari, equilibri de partides i tot seguit de formalismes que ens oferim burocràticament a l'Ajuntament. Contingents tindrà el pla econòmic financer. I si passo la paraula al secretari que expliqui el formalisme que s'ha. Bé, en gener d'enguany l'Ajuntament va aprovar el pressupost. El pressupost hi havia dos incompliments, un era el de l'estabilitat pressupostària i l'altre el de la regla de la despesa. El mateix ple va aprovar que s'havia d'aprovar el pla financer perquè així ho mana la normativa vigent. Llavors, què va fer l'Ajuntament al juliol d'enguany quan s'aprova la liquidació? En la liquidació permanent que era positiu, el que es fa és demanar la col·laboració a la Diputació per a la redacció d'aquest pla econòmic financer que va fer. A finals a principis d'agost ja ho teníem fet, l'ha d'aprovar el ple. El que passa que fins avui no hi ha hagut ple i cal aprovar-lo. El pla és per a 2 anys, 2016-2017. Llavors, d'acord amb les previsions que fa aquest pla i amb la informació que s'ha donat de cara al pressupost que es pugui fer, a la planificació que es pugui fer de cara a l'exercici següent, 2017, es preveu que en la liquidació del 2017, perquè és per 2 anys, llavors sí que es compleixi amb l'estabilitat pressupostària i amb la regla de la despesa. Un altre dels inputs que hi havia, que era el periòdic de pagament, que també s'ha de complir, aquest sí que ho complia a 31 de desembre de 2015, es compleix la liquidació del juliol, que s'aprova el juliol i de moment també l'estem complint. Quan se tanqui l'exercici 2016 es compleix fantàstic i si no tenim tot un any per poder seguir en aquest pla, arribar a la liquidació del 2017 havent resolt el problema que hi havia, la situació que es plantejava a principi de 2016. Com ho deia fer? No hi ha res. Aquí es demana aprovar la memòria de l'alcaldia i l'expedient del SAT número llarg. Considero, tot i que potser tenim més que contestaràs un altre dia, que podria haver estat en junts aquí, potser que si n'hi hagués alguna cosa més provocant, estem cobrats. Doncs el secretari, quan també utilitzes i traiem, la societat de la llei, això és el polític tècnic, no es treure amb criteris polítics d'explicar. Però en 2 dies, has de buscar un rato per titular, que ell hi vagi bé i no també et vagi bé. Perquè clar, vas escriure en 2 dies. Si és dubtes, es pot preguntar. Sí, sí. Anem a votació, abstenció, vot en contra, vot a favor, s'aprova. El punt 12, que és el reconeixement extrajudicial de crèdits. Això és una molt per tots, però simplement factures que van pagar per valor de 330 euros sense haver partida. I que formalment s'han de reconèixer que dues factures del 2015. Una factura de 90 euros de l'abonament del bàndol i l'altra 210 euros mentre per tota la maquetació, 90 euros per la maquetació del butlletí municipal. Un comentari? Sí, es hauria d'haver aprovat en ple i en junta de govern. Perdó? O sigui, ara una modificació de diners d'una partida a una altra, però hauria estat bé poder-ho fer en ple i no decidir en junta de govern tal com es ha fet. L'import que sigui. Els imposts els altres són relatius en funció de com l'ha de pagar. Passem a la votació. Abstencions? Vots a contra? Vots a favor? S'aprova.